Actualment no segueixo estudiant, igualment sí que tinc relació amb la universitat, ja que sóc l'actual presidenta d'ESN Barcelona UB, una associació internacional on ajudem a promoure la mobilitat i a col·laborar, no, en aquesta mobilitat internacional. Treballo a Circular, una startup que crea una comunitat invite-only de recruiters tech, on allà doncs, milloren, contracten, comparteixen, diguéssim, per millorar l'experiència dels candidats i candidates. I llavors sobretot té molt a veure en el meu grau d'empresa internacional perquè és un ambient superinternacional i a més és per la part de recursos humans. Vaig tenir un motiu principal que va ser aquest caire internacional, no? Ja que no em feia prou de que fos tot en anglès, sinó que necessitava que tots els punts de vista fossin doncs, des de fora. Ostres, doncs la veritat és que té moltíssimes sortides perquè de fet tinc companys i companyes que ara mateix estan en diferents coses. Jo estic a recursos humans, d'altres estan en coses de màrqueting, finances, etc. Per tant, realment hi ha moltíssimes sortides, el que sigui aquest plus de la part internacional o en anglès. Ostres, doncs la veritat és que no ho sabia gaire perquè al ser la primera promoció doncs no tenia molt clar, no? Què és el que ens esperaria, però realment el que sí que tenia clar 100% és que volia viure una experiència fora i sempre amb aquest enfoc internacional. Doncs el bo és que, com he dit abans, no tenia gaires expectatives al principi, llavors sí que la que he comentat de l'experiència internacional es va complir 100%, ja que vaig anar a fer el meu Erasmus Plus a Reutlingen, a Alemanya, i allà la veritat és que vaig poder profunditzar moltíssim amb recursos humans i organitzacions, i llavors una mica del que vaig anar tinguent més d'expectatives, no? Realment vaig poder veure doncs, moltíssimes coses de moltíssims àmbits, llavors això és el que em va agradar molt. Doncs realment crec que el que m'ha preparat, no, més pel món laboral són tant les pràctiques curriculars com extracurriculars que vaig fer, com a més també l'experiència de viure fora, poder aprendre noves metodologies, veure una mica aquesta part diferent, no, de l'ensenyament, però realment al final també sense els coneixements bàsics, no, i més avançats que vas aprenent durant els 4 anys tampoc seria possible fer l'altre, llavors crec que és una mica el conjunt de tot. Sincerament, ara estic supercontenta en el meu paper a Circular, però bàsicament perquè és una empresa on potencien moltíssim les metodologies àgils, tot és relacionat amb la tecnologia, llavors realment m'agradaria seguir per aquest camí. Sí que és veritat doncs, que el que m'agradaria seria créixer, no? Cap a una posició més de team lead, el que fos portant un equip i fent créixer l'estructura, però sí que el que m'agrada és que puguis sentir que l'empresa és com teva, no? Que realment creguis en el projecte i puguis tirar endavant. Llavors per mi això és el més important en totes les feines que sempre podem estar. Doncs el primer que recomanaria seria que abans d'acabar el grau es fessin unes pràctiques i si no s'ha pogut fer abans, que es fes després. O sigui, realment crec que quan comences a estar al món laboral no has de tenir tampoc a nivell econòmic el que sigui una expectativa supergran, sinó que sigui més a nivell de projecte, no? Llavors sempre hi ha temps de tot per créixer, o sigui, la meva experiència de fet ha estat així i realment crec que primer és superimportant com tenir aquesta experiència laboral per poder llavors saber realment el que vols fer, no? Què és el que t'agrada, etc. Per llavors poder estar especialitzat més en un màster, un postgrau, el que sigui, però crec que primer tenir aquest plus d'experiència laboral és superimportant.